La següent persona que intervindrà és la Lucía Calvo, que està allà, i ella ha tingut dos títols. Bueno, ella és creadora i editora de continguts culturals. No sé què puc, no puc dir tot, oi? No. Bueno, un dels motius pels quals l'hem convidada és perquè pensem que a vegades ja veus gent que treballa en institucions grosses que no té veu pública, i per aquí teníem un tema, no? I ha posat dos títols a la seva intervenció. Primer li va dir Egos, pors i d'altres neures, idees minúscules per un entorn cultural més amable. I després ho ha canviat, ha dit que allò de les neures que era massa llarg i que li posaria Egos, pors i humor i idees minúscules, tal i qual. Doncs l'aplaudiu i parlo. Gràcies, hola, bona nit, Vallcarca. Gràcies per lo de creadora, jo sóc més gestora. Sé que és una paraula que aquí en aquest fòrum no sé si agrada. Estic content, ja ho sé, volia posar-me un títol així una mica fort. I bàsicament perquè la meva feina, treballo al CSB, els que tenen idees brillants i els que són enginyosos i els que influeixen són els artistes, els comissaris i els creadors. I jo formo part d'aquell matrix gris, que és l'administració i els gestors. I bueno, no és que estigui malament, però tenim els nostres rifirrafes amb els altres, que són els creadors. No? Només dir que si us creieu una mica artistes o us sentiu artistes, us presenteu com a creadors, no tingueu tant recels amb la gent que treballa en l'administració, perquè també fem cultura i també estem aquí. No parlaré d'aquest tema, tampoc parlaré del CSB, però parlaré una mica de cultura. I el Jordi va dir que si podia parlar de tecnologia, i vaig dir no parlaré de tecnologia, perquè jo treballo en xarxes socials, en com fer utilitzar la tecnologia per comunicar, i vaig dir no, aquesta vegada aprofitaré aquest fòrum històric i tan necessari per parlar del que em vingui de gust i em m'alliberaré, i parlaré d'egos, de pors i d'humor. Són tres idees que fa temps que em ronden pel cap i que crec que més gent que em coneixeu i amb les quals parlo les comentem. Podreu entendre i empatitzar amb elles o no, i crec que si controlem una mica els egos, sobretot si controlen una mica els egos algunes persones de les que després parlarem, si gestionem les pors i afegim aquest tercer ingredient tan important que és l'humor, viurem en entorns culturals una mica més amables, menys tensos, més oberts i més relaxats. Tindrem més bon rotllo, vaja. Ara em posaré una mica coach. Només dos aclariments: les meves idees no tenen cap fonament científic ni intel·lectual, brollen del meu cap i del meu coneixement i de la meva experiència, i són idees minúscules perquè no tindran cap impacte en el sentit i la marxa de la cultura, això tan important del que debatem tant i tal. Allà vaig. Espero que em doni temps, eh? A mi pot me camela. Primera micro idea: els egos. Aprende a gestionar tu ego. Quantes vegades hem sentit aquesta paraula en llibres d'autoajuda, en internet, en blogs i tal? Creieu que cal que gestionem els nostres egos? O són ells els que han de gestionar els seus egos? Noies, vosaltres sabeu de què parle. Sabem que hi ha molts senyors, també alguna senyora, que sap molt de tot. Així en general, tenen l'autoritat del saber, vaja. I se senten molt segurs i tranquils amb la seva posició privilegiada i l'exploten fins a l'infinit des de tots els despatxos i pedestals possibles i columnetes de diaris. I jo no tinc res en contra dels egos, si no estaria aquí fotent-vos la xapa, també tinc el meu ego, però el problema ve quan aquestes persones amb aquests egos tan grans afecten els nostres egos més normalets, més d'anar per casa, no? Em refereixo, ja sabeu, tots teniu algú al cap, aquests genis culturals, aquests genis excel·lents que són directors de coses i que ningú gestiona la seva capacitat creativa, la seva contribució a l'art, a la cultura, al teatre, a la literatura, però que amb tota aquesta carrera meteòrica que fan s'han deixat pel camí els valors, l'ètica i el tracte personal. ¿Vale? Només deixo aquesta reflexió, hem de continuar ensalçant i respectant aquests egos artístics sense tenir en compte la seva manca d'ètica i de moral amb el seu entorn més immediat. Aquesta és la primera microidea. La segona seria les pors, o millor dit, com deixem de tenir por, i això em refereixo a una por molt d'anar per casa, molt de primer món, molt de persona amb necessitats cobertes, seria el meu cas. Em refereixo a la gent que som una mica covardes,
i que no ens atrevim a dir les coses. Sou molts, eh? No us penseu, anem molt tots de valents, fent tuits i tal, però som una mica gagats. Com aixequem la veu contra injustícies, situacions que no són clares, contra la manca de transparència, com ho fem? I ara sí, parlem una mica de tecnologia. En un món en què ens controlen tant, saben tant de les nostres vides personals, professionals, estem tan exposats, com parlar? Com parlar sense esquitxar-se? A ningú li passa això? Soc l'única covarda aquí? Bueno, a mi em preocupa aquesta por i cada cop veig més necessari que es creïn espais comuns, potser aquest és un, per opinar, denunciar i sobretot construir. I no em refereixo a fer tuits a Twitter, eh? Ja ho sabeu que això, sinó em refereixo a espais on opinar no tingui conseqüències en les nostres vides i no tinguem por. I també penso en les institucions públiques on treballo, com crear espais on no només una persona sigui la que ens digui el que hem de fer i que hem de ser valents i fer la revolució, sinó crear espais interns de reflexió, de crítica i d'autocrítica, sobretot, que ens fa falta, perquè puguem millorar la manera com funcionem i ens relacionem amb els altres. Aquesta dimensió cultural. No? I acabo ja amb l'humor, que és el que volia dir. Volia parlar de la inexistència d'humor en la cultura i utilitzar l'humor com una potentíssima eina de crítica social i política. Crec que ens fa falta més humor i utilitzar-ho com una actitud vital i que sobretot que es vegi que la cultura té els seus defectes, les seves tares i que no som vaques sagrades. I això és tot, gràcies.